es fa. Per tant, és molt probable que allò que jo dic serveixi per una determinada època, però per una altra època no serveixi. Un altre dels problemes és el marc geogràfic. És un marc geogràfic també gran, que va des del Tigris, més o menys, a vegades fins i tot més enllà, perquè s'han trobat textos cuneïformes fins i tot a el que actualment és Iran. És veritat que és una altra cultura i altra... també tenen parlen altres llengües, però bé, si ens atenim a l'àmbit geogràfic de les troballes de textos escrits en cuneïforme, estem parlant de l'Iran fins a Egipte, de fet, perquè es troben textos cuneïformes fins i tot a Egipte, a les conegudíssimes tauletes de Telamarna, de Amarna, a Egipte. I per tant, una altra vegada, és un territori immens que no és homogeni en absolut, al contrari del que passa a Egipte, o a l'antic Egipte, on hi ha una certa homogeneïtat, tampoc és absoluta, però hi ha una certa homogeneïtat territorial i també humana, a Mesopotàmia no. I l'altra dificultat, ja l'última dificultat, és el marc humà. Hi ha moltíssima gent amb moltíssimes creences, amb moltíssimes llengües, amb moltíssims orígens, amb moltíssimes influències. I nosaltres no coneixem moltes vegades el procés en què han tingut lloc aquestes influències o com han arribat aquests grups i en tenim només el resultat. Algunes vegades sí, algunes vegades sabem quan arriben els semites occidentals i la influència concreta que tenen, o quan arriben els hurrites i la influència que tenen en el panteó, sobretot, i en l'onomàstica, o quan arriben els indoeuropeus, els hitites, i la influència que tenen. En canvi, hi ha d'altres grups que sabem que van tenir un pes molt important, però culturalment van deixar poquíssima influència, com per exemple els cassites. Bé, no cal que ho entengueu tot, ni que els identifiqueu tots aquests noms, només us vull transmetre la complexitat que suposa acostar-se a l'estudi de Mesopotàmia en general, o Pròxim Orient Antic, perquè és un àmbit molt poblat, on hi ha molta informació, moltes influències, i és un lloc de pas i és un lloc que va estar contínuament transitat. No és un calaix tancat o un armari o un corral on no hi entra ni surt ningú, sinó que és una terra oberta on hi entra i hi surt molta gent i, per tant, el que tenim, el resultat d'allò que va passar és el que coneixem i moltes vegades no coneixem com van tenir lloc aquestes influències. Un d'aquests àmbits on es presentaran aquestes dificultats, o es poden presentar aquestes dificultats, són les creences religioses. Bé, me'n podria embrancar sobre l'origen de les creences o de la religió, no m'hi embrancaré perquè és un jardí difícil de sortir després, però només dir que les creences religioses, el seu origen entre els humans, se solen relacionar amb les primeres, quan s'observa en els enterraments, les primeres ritualitzacions. És a dir, quan hi ha una sèrie d'objectes que es troben juntament amb el cadàver, perquè imaginem que tenien la idea que hi havia una certa, una gran transcendència en el fet de viure, per tant, també en el fet de morir. No sabem això en quin moment té lloc, perquè només podem observar-ho a partir de les restes existents, no del moment en què això es produeix. Ara arribo a Mesopotàmia. A Mesopotàmia,
Bé, et parlaré de la relació entre els humans i les divinitats i, sobretot, la relació que hi ha entre el món dels vius, el món olímpic i el món dels morts, que és l'àmbit on es desenvolupen la majoria dels actors que intervenen en aquestes creences. A Mesopotàmia, però també entre la majoria dels grups humans, tant antics com moderns, les creences religioses consisteixen, ho sabem perquè també ho experimentem, a dividir els sers en dos grups, els divins i els humans. A dividir l'univers en, bàsicament, després veurem que no és exactament així, però bàsicament en dos àmbits, dues parts, el cel, que és l'àmbit olímpic, on viuen les divinitats, i la terra, on viuen els humans, els animals, les plantes, etc. Hi ha un tercer espai, que és el món dels morts. El món dels morts, entre tots els grups humans, i més concretament a Mesopotàmia, s'imagina que està a sota terra, però no és així únicament i no sempre va ser així. El món dels morts s'imagina de dues maneres, en horitzontal i en vertical. En vertical, és evident, els vius estan a la terra, els morts estan sota terra, en algun lloc a sota terra, per una pura qüestió física, els morts se solen enterrar. No sempre, però se solen enterrar. Però hi ha a Mesopotàmia i també a l'Antic Egipte una altra creença que és la distribució dels vius i dels morts en horitzontal. Els vius viuen aquí, on estem tots nosaltres, és a dir, on estan ells, i els morts viuen a Orient, d'on surt el cel. El sol. Al darrere d'unes muntanyes, que és per on surt el sol cada matí. Una cosa similar passa a Egipte, on el món dels morts es considera que està a Occident, en aquest cas, perquè a Occident està al desert. En canvi, a Mesopotàmia, a Orient, no és que hi hagi el desert, però hi ha una zona bastant desconeguda, no? On venen tribus a vegades, o grups bastant salvatges, als quals els hi atribueixen, bé, fins i tot, bé, de fet, els esclaus provenien d'aquests grups orientals quan els capturaven en accions de guerra, accions bèl·liques, etc. etc. Per tant, és l'Orient o l'Est salvatge. A Egipte seria el salvatge oest, a Mesopotàmia és el salvatge est. És un lloc desconegut, inhòspit. Doncs hi ha la creença que els morts es troben a Orient. I les dues creences, l'àmbit dels morts a Orient o l'àmbit dels morts a sota terra, conviu. Un no exclou l'altre, però sí que hi ha moments en què hi ha més tendència a creure una cosa i altres moments en què hi ha més tendència a creure una altra. Però les dues idees conviuen. Bé, els morts, el món dels vius, és clar, el món dels vius hi viuen els vius, hi viuen les persones. Els déus viuen, els sers divins, viuen al món olímpic, al cel. I en el món dels morts hi viuen els morts i alguns sers divins, que són les divinitats que regeixen o habiten o jutgen el món dels morts. És a dir, així com en l'àmbit sensible les coses són molt clares, al món dels morts les coses estan una mica barrejades. Perquè, bé, no ho he dit encara, però ara ho diré. Els humans, els sers humans i els sers divins es defineixen per oposició. Per oposició. Tot és oposat l'un de l'altre. Els humans són mortals, els sers divins són immortals. Els sers humans són limitats i no tenen poder sobrenatural, s'entén. Els sers divins tenen un poder sobrenatural irresistible i fan la seva voluntat. De tota manera, aquesta oposició no és estricta
I hi ha molts exemples, no només a Mesopotàmia, de que això no és estricte. Quina és la força més poderosa de l'univers? Si preguntem a un mesopotàmic. Un mesopotàmic no et respondrà les divinitats, perquè les divinitats no són la força més poderosa de la creació, sinó que la força més poderosa és la mort. Tenim déus que moren, bé, els humans moren, per definició, però tot i que les divinitats estan definides com a immortals, de fet, les divinitats també moren, també poden morir. I per morir només cal que les divinitats entrin al món dels morts. Que els humans moren per decret, és a dir, perquè així és el destí dels humans, la mort. El destí de les divinitats no, però sobretot que no entrin al món dels morts. Perquè una vegada hi han entrat, no en poden sortir. Per tant, la força més poderosa és la mort, no les divinitats. No el poder de les divinitats, que també és molt poderós, el poder de les divinitats, però no és la força més poderosa. Continuant amb aquesta diferenciació entre humans i divins, bé, abans d'arribar-hi, he deixat alguna d'aquestes diferències. Les divinitats són perfectes, els humans són imperfectes, les divinitats són poderoses, tot poderoses, els humans no. El món olímpic, el món de les divinitats, era imaginat i construït segons la traslació que es feia a l'àmbit olímpic dels mateixos esquemes que funcionaven en l'àmbit humà. I aquest esquema bàsic, n'hi ha dos, però el més bàsic és el sistema familiar d'ordre patriarcal, on a la Terra, en aquelles societats, el pare de família, el cap de la família estesa, família nuclear o família estesa, manava i tenia poder, de vegades de vida i mort, sobre la resta dels membres del grup, sobre la seva dona, sobre els seus fills i filles, germans i germanes, nebots, cunyats, etc. etc. En última instància, aquest és el primer model bàsic, però en última instància, aquest model, sota una forma més prestigiosa, queda il·lustrada amb la figura del rei i és aquesta imatge la que es trasllada al món olímpic. Les divinitats són poderoses perquè manen sobre un petit o gran grup familiar amb aquest esquema, pare de família, però també a un nivell una mica més prestigiós com a rei. Per tant, com a rei té la seva família, però després té un regne olímpic, uns súbdits, que són altres divinitats menys poderoses i les relacions que s'estableixen entre aquest cap i la resta de divinitats. És a dir, el món olímpic està organitzat com un regne, on hi ha un rei i uns ministres, o uns prínceps, uns ministres, la família i els súbdits. Doncs és el que nosaltres anomenem el panteó. El cap del panteó seria el pare de família o el rei, la seva esposa, els seus fills, si n'hi ha, normalment n'hi ha, i després altres divinitats que funcionarien no tant com a ministres, sinó com a consell, com a consellers o formant part del Consell de Divinitats. I després la resta, els súbdits. I en última instància hi haurien els humans que estarien al servei de les divinitats. No era aquesta la intenció del que jo venia a dir avui, però per acabar-ho de completar, ni tan sols ho havia escrit, però la relació que hi ha entre els humans i les divinitats és arbitrària. No hi ha una relació ni de filiació, és a dir, els reis no són fills de tal divinitat, és a dir, no hi ha una relació de necessitat, no hi ha una relació natural o lògica entre les divinitats i els humans. Però hi ha una petita contradicció amb el que diré respecte del que he dit, les divinitats són omnipotents, etc. Però les divinitats, per subsistir en el món olímpic, necessiten dels humans en el món dels vius, perquè els
Les divinitats viuen de les ofrenes que els humans els hi ofereixen, els hi fan. Hi ha una sèrie de contradiccions en aquesta relació que és, en principi, no motivada, però, de facto, les divinitats, per existir, per seguir subsistint, necessiten de les ofrenes dels vius. Bé, ja ho he dit, les divinitats són omnipotents, els humans estaven a mercè de la seva voluntat o dels seus capricis, però a banda d'això, a banda d'aquesta evidència i aquest coneixement clar i diàfan, el món, per als humans, per als que hi vivien, els resultava del tot incomprensible. Bé, potser no del tot incomprensible, però sí que els hi resultaven incomprensibles moltes de les coses que hi passaven. I la majoria d'aquestes coses a les quals no hi veien una causa clara, les atribuïen a l'acció de la divinitat, en primera instància, o dels sers divins en general. És a dir, allò que no s'entén s'explica mitjançant la intervenció de divinitats o sers que participen de la divinitat. I alguns d'aquests fets incomprensibles són les malalties. Aviam, si un cau i es dona un cop, és evident, la causa del mal que t'has fet al genoll o al braç o al cap és la caiguda. Però quan un té una malaltia que el fa vomitar o té febre o no pot menjar o el que sigui, sembla ser que aquests efectes eren considerats com que tenien la seva causa en l'àmbit diví. Ja es fos les divinitats concretes, les divinitats de manera individual que envien tal malaltia o tal mal a tal persona, o bé mitjançant algun agent, algun intermediari. Aquests intermediaris solen ser aquests esperits malignes que són l'objecte, en principi, són els principals protagonistes d'aquesta xerrada. Per tant, tots aquells mals que resultaven incomprensibles o desgràcies, no cal que sigui un mal que el cos pateix, també pot ser una sequera que no s'atura, o unes inundacions, o que venen els enemics i ens conquereixen o ens maten. Això també és una desgràcia. Aquests agents o missatgers de les divinitats poden prendre formes diverses. No hi ha una paraula, no existia una paraula per indicar aquests sers malignes. No hi ha paraula. Som nosaltres que els diríem sers malignes, dimonis, esperits dolents. Som nosaltres els que els anomenem d'aquesta manera. Ells, en tot cas, els anomenaven... Bé, m'ha passat. Bé, havia posat un mapa que mentre parlava no l'havíeu pogut anar contemplant. Aquest és l'àmbit del qual parlem una mica grosso modo, una mica d'Egipte, sobretot el Pròxim Orient Asiàtic, al sud de la península anatòlica i fins a el que actualment és Iran. Aquest és l'àmbit dels estudis cuneïformes, diguéssim. Bé, doncs deia que no hi ha una paraula per designar aquests sers malignes. Hi ha una paraula... Bé, aquesta era la divisió del món, no me recordava ja que havia posat això, aquesta és la divisió del món segons l'Enuma Elish, el cel, un lloc intermig que és on es troba el palau d'una de les divinitats, que és la divinitat més important del panteó, que és el Nil, després un altre
espai, que és allà on es troben els cossos celestes, el sol, la lluna, les estrelles, la terra, i la part inferior és l'apsu, que no és el món dels morts, ja? És l'àmbit de les aigües subterrànies. Aquesta és una altra divisió, segons els textos sapiencials en Akkadi, tornem a tenir un cel superior, un cel intermig, el cel inferior dels cossos celestes, la terra intermitja, que era l'apsu d'abans, que és el mateix àmbit, i aquí sí que hi apareix el món dels morts, el món infernal. I quan diem infernal, ho fem servir en el sentit etimològic de la paraula, sota terra. No té cap connotació de càstigs ni lloc d'expiació de res. És només una definició física. Bé, faré servir això de punter. Veieu el cursor? Bé, la paraula, l'expressió que defineix totes les coses dolentes és aquesta, mimalem nu, que vol dir tot el que és dolent, però que no s'aplica únicament a aquests sers malignes, s'aplica a qualsevol cosa que sigui dolenta. Per tant, no és un terme específic d'aquest àmbit. Per tant, no existeix una paraula. Quines paraules existeixen o quins sers malignes existeixen? Els sers malignes que existeixen són aquells que solen produir uns determinats efectes. Aquests són alguns exemples. En negreta teniu la paraula en sumeri i en cursiva la paraula en acadi. Aquesta diferenciació és lingüística, és la llengua en què estan expressades. I són la mateixa paraula, la traducció. És una llista bilingüe. El guídim, en sumeri, etemu, és l'ànima en pena. És l'esperit dels morts que, per causes diverses, ara ho diré, no està en pau a l'altre món i ve a molestar els vius. A vegades ve a molestar els vius per una causa concreta que no té res a veure amb que fossin enviats per les divinitats, però en alguna ocasió sí. I després, alguns d'aquests, per exemple, aquest, el Asak o Asaku en l'Akkadi, que es tradueix, vol dir el que pega als dos costats, sembla ser que és un símptoma d'una malaltia mortal, però no s'ha identificat quina és aquesta malaltia. Sembla que fan mal als costats del cos i després la persona mor. Namtar o Namtaru en l'Akkadi vol dir destí mortal, i és també una malaltia que provoca febre i és molt mortal. Allò que vol dir és clar. Namtaru està personificat, els altres no, però Namtaru està personificat i Namtaru, quan l'escrivim en majúscula i quan apareix en alguns textos mitològics, és el primer ministre o el ministre més important de les divinitats que regnen al món dels morts. I fan servir de missatger. N'hi ha d'altres, per exemple, Mashkim, en sumeri, Rabitsu, en Akkadi, és el que espia, significa això, però també provoca la mort. Dingirhul, que és en Akkadi, Ilulemnu, vol dir Déu dolent. O sigui, són els noms que tenen certs símptomes que provoquen la mort. Però normalment aquests símptomes no estan descrits, per tant no sabem quina era la malaltia que hi havia al darrere. I després hi ha dues paraules més, alu i dalu, que també designen malalties mortals i que també estan relacionades amb esperits malignes que provoquen aquells símptomes que són de necessitats mortals. Els etemu, bé, tots són perillosos. Tots són perillosos, tots són... Els que són mortals són aquests, l'Asaku, l'Antaro, el Rabitsu, l'Ilulemnutu, l'Alu i el Galú solen ser mortals. L'etemu no és tant una malaltia concreta, sinó que l'etemu són aquestes ànimes en pena que s'apareixen als vius per reclamar allò que els hi pertoca. I normalment allò que els hi pertoca és un bon enterrament, quan una persona no ha estat enterrada adequadament, segons els rituals corresponents, doncs és perillós perquè pot sortir de la tomba a reclamar allò que li pertoca,
O també pot ser que el mort, o els morts, no rebin les ofrendes adequades. De la mateixa manera que abans he dit que les divinitats per subsistir al seu àmbit olímpic necessiten dels vius perquè els hi passin ofrenes, i és amb aquestes ofrenes que s'alimenten i viuen, als morts els hi passa el mateix. La mort no és la desaparició total del cos i de l'esperit. Imaginaven els éssers humans que estaven formats d'una part física, que és aquella que mor, es descomposa i acaba desapareixent, però el cos, els humans, tenen també una part espiritual que en última instància és aquest etemu que en el moment de la mort se'n van tots dos, cos i ànima, al món dels morts. I aquesta ànima té, aquest etemu, té un origen diví. Això és una altra història, ara no en parlarem. Per tant, quan van al món dels morts, és a dir, quan la persona mort no desapareix, sinó que va al món dels morts. I el món dels morts ha de sobreviure. El món dels morts és un lloc inhòspit, on no hi ha res. I de la mateixa manera que els déus no es poden alimentar ells mateixos, els morts tampoc. Llavors, els vius estan encarregats de dir, la feina dels vius és àrdua, perquè han d'alimentar els déus i han d'alimentar els seus morts al més enllà. Quan un déu no ha estat alimentat adequadament, és a dir, no ha rebut les ofrendes adequades, la divinitat castiga els humans i reclama allò que els hi pertoca. És quan venen les desgràcies, aquestes o d'altres, o una plaga, o venen els enemics i destrueixen el país, etc. A més, els morts, quan no reben les ofrenes necessàries per sobreviure al més enllà, també surten del món dels morts i venen a reclamar als vius allò que els hi pertoca. Diguem que l'acció dels etemu no és tan perniciosa com la de les divinitats, perquè molesten només, però no solen matar. També poden matar, però no solen matar. Llavors, els humans estan molt entretinguts alimentant tant a les divinitats com als morts. És una relació molt complexa, la dels vius amb les divinitats i amb els morts. I quan uns i altres no estan satisfets, es queixen enviant tota aquesta sèrie de desgràcies. El problema és identificar qui és qui. Quan et passa una cosa, quan ens passa una cosa, hem d'identificar el que ens passa. Llavors tenim els especialistes. Aquests especialistes, que podem anomenar de la manera que vulguem, i segurament no ho fem del tot bé, doncs, poden ser endevins, auspices, augurs, extàtics, vivents i encara d'altres, que mitjançant les tècniques intenten averiguar quin és l'origen de tal o qual mal, de tal o qual desgràcia. Llavors, quan una persona individual o un grup pateix una desgràcia, s'ha d'averiguar quina és la causa. Aquests especialistes ho averiguen. Una vegada identificada la causa, s'aplica el remei. Si és un etemu, farem unes coses. Si és una divinitat, en farem unes altres. Si és la divinitat directament, potser les farem d'una manera. Si és la divinitat a través d'algun d'aquests agents seus, doncs ho farem d'una altra. Com sabem que el problema s'ha solucionat? Doncs, o que la divinitat o l'esperit ha quedat satisfets? Doncs és evident. Si la persona mor, la divinitat no queda satisfeta. Si la persona és viva, és que la divinitat o l'esperit han quedat satisfets i la cosa s'ha solucionat. Continuem vivint fins al pròxim entrebanc. Vull dir, és molt simple. És molt simple. La psicologia que s'endevina al darrere de tot aquest procés, que és evident, és bastant evident, tant en èpoques prehistòriques com en èpoques històriques. I és que hi ha un gran desconeixement, no dic absolut, però sí que hi ha un gran desconeixement, ja és l'hora, ja és l'hora, un gran desconeixement de les causes de tot allò que els hi passa als humans. Bé,
Volia parlar d'uns sers malignes en concret, que són aquests. L'aire. Hi ha un element que és especialment perniciós, que és l'aire. I hi ha una sèrie de divinitats, bé, divinitats o sers divins, que es transmeten o que són l'aire mateix. Hi ha un fil conductor. Tenim l'Ilu, que és el senyor Aires, l'Ilitu, la senyora Aires o noia Aires, i que són dos sers malèfics. Però l'Il, que també està format a partir de la paraula l'Il, que vol dir aire, és la divinitat aire, és la divinitat principal del panteó, la divinitat activa principal del panteó. En aquest sentit, l'entorn ecològic influeix a l'hora d'identificar aquests elements bons o dolents. L'Ilu i l'Ilitu són dolents. L'Il és una divinitat del panteó i no té descripció moral, no el descrivim moralment d'una manera o d'una altra, però sí que és veritat que l'Il té un caràcter irascible. El diluvi l'envia l'Il, les epidèmies les envia l'Il. És una divinitat, no diré dolenta, perquè les divinitats no són bones ni dolentes, no tenen aquesta descripció moral o aquestes característiques morals, però sí que fa més aviat coses dolentes. I després, una de les divinitats, en aquest cas no és un esperit, sinó que és una divinitat amb tots els atributs, és la Mashtu, que és una divinitat terrible. Hi ha una sèrie de divinitats que ataquen a un sector molt concret de la població, que són les criatures petites, fetus encara, en el moment del part i en els primers moments, els primers dies, mesos després de néixer, i a les seves mares. Els nois i les noies joves, o sigui, són un sector de la població especialment sensible a l'atac de tots aquests sers malignes. I l'Alamastu està especialitzada. Aquesta és l'Alamastu. L'Alamastu és aquesta figura d'aquí. És una figura de dona amb un cap de gos, amb palafecte o de lleó, que té urpes d'àguila, té unes serps a les mans, i aquí al costat hi té un gos i un garrí que li estan mamant dels pits. Bé, aquí li ha fet un esquema, suposem que hi ha una falta. La falta no és d'ordre moral, és a dir, les malalties venen d'aquesta manera, arriben als humans d'aquesta manera. A partir d'una falta que no és d'ordre moral, sinó ritual, la divinitat envia un dimoni que provoca la malaltia. O l'altra opció és que la divinitat directament provoqui la malaltia, és el que ja he dit. Aquests són els tècnics. Bàsicament, aquests són els tècnics dels que he parlat. El Mashmashu o Ashiku, que és el conjurador, i el Asu, Asu, el metge. No hi ha molta diferència entre un metge i un endeví, un conjurador. Sembla que no hi ha gaire diferència. Sembla. L'Alamastu, que és terrible. Bé, una cosa que havia preparat per si em faltava temps, però no tenim sobre temps, és a l'hora d'identificar la gent que provoca un problema, es fa servir a partir de l'observació de la realitat. I hi ha unes divisions, o sigui, aquests missatges que arriben del més enllà, o dels sers divins, els humans els identifiquen també psicològicament s'explica de manera molt clara. Color, se m'ha colat, se m'ha tirat, ho tenia en dues columnes i en aquest ordinador se m'ha mogut. Per la posició, tot el que es troba a l'esquerra és nefast, el que es troba a la dreta és fast. Igual amb el color, el que és fosc és nefast, el que és clar és fast. I les combinacions després funcionen com el matemàtiques, més, més, menys, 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 menys. Dreta més fosc és nefast, dreta més clar és fast. Esquerra més fosc és fast per a nosaltres i nefast per als enemics. Esquerra més clar és nefast, és a dir, el negatiu més el positiu negatiu més negatiu és positiu. Negatiu positiu és negatiu. I també hi ha l'oposició davant-darrere, el que està al davant és fast, el que hi ha al darrere indica nefast. Dins-fora, igualment, el que està dins és fast, el que està fora és nefast.
per intentar identificar on es troben, és a dir, l'explicació d'aquell problema, doncs es recorre a, sobretot, l'observació de les entranyes dels animals sacrificats de manera ritual. És a dir, si a l'esquerra de l'òrgan tal hi ha no sé què, és nefast. Si és fosc, és nefast. Però si està a la dreta, és fast. I si a més és clar, és fast. Bé, aquí hi ha alguns exemples que els hauríem mirat. Bé, i aquí hi ha alguns amulets. Això és un amulet que s'utilitzava, se n'han trobat bastants, és un pasusu. El pasusu és, té una forma monstruosa, si veieu, les ales són dobles, té un cap, sembla d'un lleó o d'un veïn, d'un animal una mica difícil d'escriure, té urpes d'àguila i amb la pena que té cua d'escortí, però no es veu. El pasusu, hi ha molts pasusu, per exemple, al Museu del Louvre. Si aneu al Museu del Louvre en veureu uns quants. Aquest és d'allà, per la feina. I a més, una cosa una mica més folclòrica, si recordeu la pel·lícula de l'Exorcista, no? La primera pel·lícula, al principi que apareix el dimoni, apareix el diable, van posar la figura del pasusu. No sé si us en recordeu. Això és un lamassum. El lamassum és també un ser mitològic i híbrid, però no és un ser maligne, és protector. Això és una reproducció d'un d'aquests colossos que, per exemple, al Museu Britànic n'hi ha molts. Si hi heu estat, els recordareu, a les sales de les antiguitats orientals. Aquests no són genis malignes, sinó protectors. Per acabar, només una cosa, dir una cosa. En principi, a diferència del que passa a l'antic Egipte, no existeixen en la representació iconogràfica dels sers divins representacions híbrides, és a dir, barreges. És a dir, les divinitats principals són sers que tenen, quan se'ls representa, forma humana. No estan representats ni per animals, poden tenir un animal totèmic, però no estan representats per animals ni tenen forma híbrida, en principi. Ara, els sers malignes sí. Sembla ser que la representació humana és digna, i per tant digna de les divinitats, en canvi les representacions animals o híbrides són no tan dignes i es reserven a aquests sers malignes. Aquesta seria una excepció, perquè els lamassu o els lama són sers benèfics. El que passa és que són esperits protectors, però bueno, tenen aquest caire estrany i, per tant, se'ls representa de manera híbrida. No, era l'últim. Ja no sé si deixo alguna cosa més. Sí, si després mireu... Tinc aquí una fotocòpia, perquè se m'ha quedat enganxada. Tinc una fotocòpia, la vaig fer en última instància, però si tenia temps, si calia comentar-ho. Hi ha una sèrie de sers híbrids, però són molt residuals, apareixen en molt poques ocasions, tant en la iconografia com en els textos. Sempre tenen un caràcter també residual. Són l'acompanyant de tal divinitat o l'animal que provoca tal malaltia o tal mal. No tenen un paper principal en cap relat mitològic ni de cap tipus. És a dir, els sers híbrids són residuals, són una cosa residual. N'hi ha, però no són figures principals, ni en la mitologia ni en les creences. Ho són com a portadors d'algun missatge dolent, una malaltia, un càstig, etc. etc. Bé, crec que m'he passat 3 minuts. Si algú vol fer... Crec que hem dit que si algú, tot i que ara hi ha la trobada aquesta al pati, si algú vol fer un comentari, dedicar-hi uns minuts. Moltes gràcies i gràcies per l'esforç de condensació i de portar-nos aquest petit viatge per Mesopotàmia i per les seves creences. Teniu alguna pregunta, algun comentari que vulgueu fer? Sí, gràcies per la presentació. Aprofito també per felicitar per la magnífica edició de la Nova Eris.
quin és l'estat actual des del punt de vista històric de la difusió de les idees de Mesopotàmia cap a la zona més de Llevant del Pròxim Orient, cap a Israel, Canaan? A veure, com he dit al principi, no és un territori estanc. I allà la informació, les persones circulen contínuament. I la circulació de les idees que van amb les persones era contínua. Un exemple claríssim és que, per exemple, al poema de Gilgamesh, un exemplar es va trobar a Megiddo. És a dir, tot circulava. Ara, com el lloc d'arribada agafa aquella informació que arriba, això és el que ens costa més de definir. Però hi havia una grandíssima circulació de persones, de ments, d'idees. Era continu, no eren grups tancats, en absolut. Però moltes vegades no sabem com té lloc aquesta difusió. Però circulaven i influïen. No sé si contesto a la pregunta o si era una altra cosa el que volia. No. Sí, felicitat per l'exposició. Amb aquestes definicions que s'havien donat d'aquests termes de certes malalties, s'ha pogut, per exemple, mirar el textos, no sé, ara estic pensant, per exemple, a la medicina de Cels. Sí, sí, els textos mèdics. Sí, sí, textos mèdics que diguem que hi ha bastant potents. S'ha buscat la possibilitat d'identificar-los? Sí. Perquè jo veig que aquí, a veure, hi ha, per exemple, sembla que sigui com molt diluït i jo sí. Veig que fins i tot són termes com molt concrets. Oi? No sé, ara m'estava fixant sobretot el que pega als dos costats, és a dir, ho veig molt clar que en el cas, per exemple, ara no recordo ben bé, però en el cas de Cels, vull dir, aquestes lesions que es podien donar a l'esquena i tot plegat, podrien concretar amb el fet de veure's... Sí, de fet, sí. Hi ha gent que es dedica, que són metges o assiriòlegs, que després tenen una certa formació en medicina, que estan intentant identificar a partir dels símptomes, també a partir de les receptes... Copea, si es pot identificar la malaltia. En alguns casos passa. No he tingut temps de dir-ho perquè al final he anat molt ràpid, però en el cas de, no sé si és la Mashtu o alguna altra d'aquests sers malignes que ataca les criatures, un d'aquests símptomes que tenen aquestes criatures que moren s'han identificat, o les raons per les que moren s'han identificat com a dos possibles com se diu això? És a dir, sí. es pot dir de què mores. Sí. Hi ha la mort súbita, la mort sobtada en els nadons, i ara no me n'en recordo, n'hi havia dues. La mort sobtada en els nadons i una altra que està identificada. És a dir, algunes descripcions sí que ho permeten. En el cas que ens ocupa, crec, no sé si és la Mashtu, dos dels diagnòstics, això no em sortia la paraula, dos dels diagnòstics es poden veure bastant clarament. Un amb aquest que he dit i l'altre no me'n recordo, però també, perquè són febres, no sé què, no me'n recordo, però es poden identificar, però no en tots els casos. Però s'intenta, si hi ha gent que ho està intentant, sí. I després, d'altra banda, amb això que també ho he trobat interessant, aquest fet que, sobretot, que ha insistit de la qüestió de la falta no moral, sinó ritual, respecte a la malaltia. A veure, quan s'entenia el tema aquest de la ritualitat, és que si agafem el terme i diguem-ne l'analitzem, podríem entendre també que el fet de no acomplir amb els déus es pugui tenir com una injustícia. No, no és injustícia, no és una falta ritual. És no haver complet amb el protocol, amb el ritual d'alimentar les divinitats, fer ofrendes, no tant en aquest cas, sinó una promesa que no es compleix. Fer una promesa i no complir-la. Sí, no posar-se en contra dels déus, sinó no. Ser purament... Exactament, és una qüestió més aviat externa, ritual. No hi ha atribucions morals o... Les raons no són morals. No és ser dolent, haver matat, evidentment, ser dolent i matar no es fa bé.
Ah, però aquests càstigs que ven... Quan passa això, és la justícia humana la que castiga. Quan els afectats són les divinitats o els morts, són els morts, els esperits, els demo, i les divinitats les que ataquen. És a dir, ja, els àmbits estan bastant ben separats. El que és el món olímpic, o el món de la cosa sobrenatural, i el món dels humans. La justícia humana és una cosa, la justícia divina és una altra cosa. Justícia entre cometes. Si no hi ha res més, vull acabar amb una frase que crec que resumeix el que, volia, el que he vingut a dir. Aquests sers demoníacs, és una frase que me l'he posat en negreta, són la plasmació o la suma de tots els horrors, les pors i les fòbies de la humanitat. Que són la malaltia, el patiment, la mort. Que són el que provoquen. Volia acabar amb això. Aquests sers demoníacs són la plasmació o la suma de tots els horrors, les pors i les fòbies de la humanitat. Per tot allò que és desconegut i que fa patir, que és la malaltia i la mort. Doncs no sé si teniu alguna pregunta. Doncs moltíssimes gràcies. Un aplaudiment aquí per...